Sense comentaris, simple propaganda anarquista. Significa que s'apartirà la mort del sospitós es va produir de manera fortuïta i que cap dels policies presents a l'interrogatori no va poder fer res per evitar-la. Comissari, inspector, això es confirma l'hipòtesi de suïcidi? Sembla més plausible, sí. Comissari, inspector, un moment. Vostè ja hi representa l'interrogatori? Oh, jo com comprendrà, no intervenc directament en els interrogatoris, però confio plenament en el recte comportament dels meus subordinats i en la seva total i absoluta professionalitat. Inspector, s'ha pogut demostrar que el sospitós va ser qui va posar la bomba de l'estació central? Bé, la policia científica hi està treballant, però com comprendrà, tractant-se d'explosius, els explosius ja se sap, exploten, i no és cap ciència exacta. I per tornar-te s'aclareixi, aquí és el punt. De debò encara no se sap qui va posar la bomba a l'estació? Bé, jo la veritat és que... Bé, ja basta de preguntes. Aquesta tarda rebran una declaració del ministre a les seves redaccions en què s'explicaran els fets de manera clara i concisa. Això vol dir que enviaran la versió oficial? Què vol dir això de la versió oficial? Sense comentaris.